Els ajuntaments de l'Ella, Manresa, Malgrat de Mar i Rubí han presentat els seus models d'aplicacions municipals. Són apps que contenen informació de servei molt variada. Hi podem trobar la programació de la festa major, la ubicació dels desfibriladors, si poden fer pagaments, gestionar incidències o votar els pressupostos participatius. A banda d'això, cadascuna presenta la seva particularitat. Així, l'Abdalella, que és la més veterana, indica on es poden fer tastos de vins d'aquesta DO, per exemple. L'alcalde de Lella, Andreu Francisco, ha explicat que ja la utilitza una desena part de la població. Aquest app el que també ens, eh, ens permet és enviar notificacions eh, push en, en l'instant de eh, qüestions que puguin afectar en aquests veïns i veïnes i que acostumen a estar vinculades a incidències, eh, digui, sigui per de subministrament o, o amb situacions de risc, eh, com podria ser el risc d'incendi. L'Ajuntament de Manresa envia uns 2.500 missatges al mes mitjançant la seva aplicació i en respon una mitjana de 200 que envien els ciutadans. Així ho ha explicat la regidora delegada de l'Ajuntament de Manresa, Àuria Caus. Les consultes a l'Ajuntament respon, doncs rebem uns 200 missatges mensuals dels quals 66% les responem automàticament, amb la qual tampoc carreguem molt a les persones que estan treballant a l'oficina d'atenció al ciutadà i d'avisos en llancem uns 2.500 mensuals. L'alcalde de Malgrat de Mar, Joan Mercader, ha explicat que l'app fa tres mesos que està en funcionament i més de 6.000 veïns l'han consultada a les pantalles tàctils instal·lades en espais públics. Aquest nou canal de, de comunicació digital el vertebrem a Malgrat des de tres eines, que són tres tòtems interactius que estan a l'exterior, que els vam posar en els principals carrers del municipi, també dos pantalles interactives dins de l'ajuntament i de l'equipament municipal i a més a més doncs una aplicació que el que volíem és que canalitzés tota la informació i només centralitzar-ho en una aplicació, no volíem doncs diverses aplicacions, que una fos incidències, una altra de turisme, una altra de ràdio, sinó que volíem una aplicació que centralitzés totes aquestes aplicacions. A Rubí la tenen operativa des de fa nou mesos. Consideren que el més útil d'aquesta eina és la immediatesa de resposta que obté el ciutadà, que d'altra banda ha esdevingut al principi i al final de la cadena informativa, segons ha dit el cap de comunicació de Rubí, Joan Maronda. El que nosaltres hi donem més valor és el tema del gestor d'incidències. Ara ja no tenim conciutadans, ara tenim eh periodistes, pràcticament. Eh, cada ciutat del, del, del nostre municipi és un periodista que té un telèfon mòbil a la mà i que en qualsevol moment és capaç de fer una fotografia en una situació que es troba en mal estat, en una via pública que es troba desatesa, eh, que té una situació malmesa i això ens ho fa enviar en forma de crítica. Aleshores, per poder donar resposta a, a aquesta situació, en el qual el paradigma comunicatiu ha canviat. Ara tota la gent, o el, el, el ciutadà ja no és la part final de l'element comunicatiu, sinó que és el principi i alhora també és el final. Aquest gestor d'incidències es va de fàbula. Les solucions d'apps municipals han estat presentades a la fira del Congrés de les Smart City.